Cal impulsar pel 23 de juliol un front democràtic per defensar Catalunya i els drets i les llibertats. Ens hi juguem molt. De fet, ens hi juguem tant que ens ho juguem tot. Correspon als partits polítics treballar les fórmules i l'encaix per fer-ho possible. Jo, com a president, em poso a disposició de tots ells per ajudar-hi, per ajudar-hi a construir els ponts d'entesa, construir els espais de treball perquè trobem aquests mecanismes, aquestes fórmules que ens permetin defensar Catalunya, defensar els drets i les llibertats també el proper 23 de juliol.